Parlar del Nadal és parlar de l'experiència humana en profunditat. Al final, Nadal, la paraula Nadal ens ve a dir naixement, i per tant naixement és una cosa que compartim tots els humans, i per això ens podem sentir identificats amb un esdeveniment únic, però que també és compartit amb tothom. Llavors, Nadal té la màgia, o té l'essència, no només que és una experiència universal, sinó que a més ens retorna una vivència que tots hem pogut tenir. I en el cas del Nadal cristià, Jesús es pot convertir en una imatge d'un mirall que ens retorna, no? un reflex del que tothom és al final en el fons. No? El propi nom de Jesús en els evangelis és Emmanuel, que vol dir Déu amb nosaltres. I per tant això ja ens dona també una pista de quin missatge es vol transmetre a través de l'espiritualitat cristiana, que és que Déu no el podem posar en un lloc, en un pedestal o un lloc allunyat, sinó que és una cosa íntima i profunda de cadascú, i per tant l'hem intentat descobrir amb el nostre dia a dia i amb la quotidianitat, no? I amb la relació amb els altres. La forma com se'ns presenta, no? Jesús al final en el Nadal, com que neix, se'ns presenta com un nadó, i per tant amb tot el que això comporta, no? Fragilitat, vulnerabilitat, obert a tot el que l'envolta, i per tant és una també metàfora de com se'ns presenta Déu a la nostra vida. No se'ns presenta amb força, ni amb una voluntat de poder, ni de jutge, no? Que a vegades hi ha hagut com aquest imaginari d'un Déu molt, molt venjador. En canvi, jo crec que és molt bonica la imatge del pessebre, precisament perquè és un nadó, no? I per tant es perd tota aquesta força o voluntat de poder que en un principi a vegades se li havia pogut donar. Per tant, entendre, jo crec, el Nadal com a, d'una banda, un fet compartit en la humanitat, d'una cosa que també té a veure amb nosaltres en quant a persones que existim, i per tant que ens retorna una pregunta essencial de qui som i com volem que la nostra vida es desenvolupi, i per l'altra, fixar-nos això, en aquesta fragilitat i feblesa, que a vegades són connotacions que no han sigut precisament positives, però que crec que és bo com donar-los la volta i veure que precisament potser són en aquests adjectius on potser justament podem trobar més el misteri de la vida, de l'amor, que al final no deixa de ser el misteri de Déu.